Hola. Bueno, pues aquí estava el govern valencià estalviant tacita a base de robar-nos a tots els que estem així. Quan arriba el directiu d'esta casa, Fernando Lázaro Trinquela, i trinquen producciones 634.000 euros. Igual me confonquen els noms, però a banda que induïxin a confusió estic molt constipada i no sé el que me dic. Y entonces yo no he vist els documentals, però a Dios pongo por testigo que este cap de setmana me trague la trilogia sencera. Perquè des del cas Pricewaterhouse todos los hombres del presidente no s'ha vist una cosa igual en el món del periodisme. Així que jo us convido a fer una sentada i a veure la trilogia massiva. He mirat les audiències i el primer documental va tindre 78.000 espectadors, 3,3% d'audiència, no és molt, però heu de pensar que abans havia emès en Intereconomia i això, vulguis o no, pues lleva prou de quota de pantalla. I a partir d'ahí, pues, el senyor Trinquela se li havia dit, home, jo què sé, jo pense que per el preu que estem pagant propose que el segon documental el fem en esta casa i se li envia personalment a mà a cadascú dels 78.000 valencians que el veuen. Mos eixiria prou més barat que pagar-li aquestes quantitats desorbitades al senyor en qüestió. Els sindicats així presents havien convidat al senyor Trinquela que vinguera avui i en comptes d'estar així Francesc en el megàfon estiguera ell per explicar-nos estos preus, perquè potser l'home els explica i hasta els entenem i tot, però no ha pogut vindre, igual està dimitint. Jo tinc un parell de preguntes que volia fer-li. La primera és si és precís que aquesta empresa faci el ridícul tots els dies en els mitjans de comunicació. És una pregunta que jo me faig i que m'agradaria que algú me contestara. La segona pregunta és si este senyor ha pres en consideració quants llocs de treball se podrien salvar en esta casa amb els diners que este senyor, a través d'una empresa interposada o el que siga, s'emporta a sa casa. I si en esta casa no tenim, jo que sé, periodistes, càmeres, muntadors, per a poder fer millor que ningú i segurament millor que Intereconomia o que Trinquela Producciones o com se diga això, estos documentals. Així que al señor Camps hem après que hay un cohecho activo y uno pasivo y que uno paga y el otro cobra. Ara sabem qui cobra. Lo que volen saber és qui paga. I si el que paga és el senyor Jaraba, tenim dos peticions. La primera, Trinquela, torna la pela. I la segona, Jaraba, dimissió! O a esta chica que treballa així, que si és tan amable li diuen el recao, que havent vingut uns xics de que treballem així en la tele per dir-li el missatge que li acabem de transmetre, que té dos parts. La primera, que torne els diners, i la segona, que se'n vaig a sa casa. Trinquela! Torna la pela!